Estem a la prèvia del partit de diumenge a les 12 davant el Reus B Cambrils i tenim al telèfon el míster visitant del Reus B, el Lluís Alvesa, al qual saludem. Lluís, molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per atendre's, el primer. I com arriba el Reus al partit de diumenge? Doncs, home, arribem amb molta confiança, perquè vam pujar l'any passat de primera catalana, som un equip nou a la categoria, gent molt jove, i ens hem trobat amb uns bons resultats d'aquestes primeres 8 jornades. Però, bueno, al final de la Lliga m'imagino que cadascú estarà al seu lloc i els nostres llocs, o nosaltres no juguem ni aspirem a estar als 4 primers, l'Hospitalet sí, juntament amb uns altres 7 o 8 equips, i és un partit complicat per nosaltres, però ara mateix amb confiança i tranquil·litat, diguem, de tenir 15 punts. Podem dir que esteu aprofitant la dinàmica de l'any passat i amb el bon equip que teniu, doncs esteu de moment en aquestes 8 jornades a la part alta de la classificació. Sí, he dit que és una mica anecdòtic, nosaltres a la part alta no acabarem, però bueno, sí, vam acabar l'any passat amb molt bona dinàmica, vam fer la promoció, vam poder pujar i aquest any doncs, ens hem reforçat amb altres jugadors del club, joves tots sub-23, i aquests doncs, han entès una mica de la forma de jugar i la dinàmica de moment doncs, segueix endavant. S'ha d'aprofitar, no serà sempre així, però ara estem en un moment dolç i aprofitem i això són els 15 punts que ens han posat aquí a la jornada d'avui. Personalment no he pogut veure cap partit vostre, però la gent que sí ho ha fet parla de vosaltres que practiqueu un molt bon futbol. Bueno, tot és opinable, no? El bon futbol el futbol són resultats, però bueno, nosaltres tenim una forma de jugar molt marcada, com la pot tenir Terrassa, com la pot tenir Prat, com la té l'Hospitalet amb Xavi Molís, o com la tenen altres equips que juguen d'una altra manera, també tot és aprofitable, no? Nosaltres ens caracteritzem per jugar d'aquesta manera i a vegades ens trobem no. L'important és que els jugadors interpretin aquesta forma de jugar i decideixin bé en aquelles ocasions que ho han de fer. Al davant teniu a un Hospitalet que ve de baixar la temporada passada a segona B. Com veus aquest Hospitalet de Xavi Molís? Jo crec que per mi és l'equip que té més bones individualitats. Llavors, qualsevol jugador pot fer un contra un. La setmana passada, bueno, fa 15 dies Belillas al 93 fa gol, la setmana passada Mansi d'un sac de banda fa l'altre gol, i són jugadors amb molt bones qualitats individuals i està molt ben treballat pràcticament pel míster, i jo crec que serà un dels equips favorits, per mi juntament amb l'Espanyol i Prat, per quedar dels 3 primers. I un equip que està trobant de moment l'equilibri amb defensa-atac, només han encaixat 4 gols, llavors que també teniu ahí un repte d'intentar marcar i ser el primer equip que s'emporti els 3 punts d'aquí. Sí, no, ells posen 10 de 12 aquí a casa i només han encaixat un gol de penal la setmana passada contra Castelldefels, i nosaltres ho tenim molt complicat, però treballem per això, treballem per jugar partits com aquests. I això és el que farà créixer els nostres jugadors joves i que tinguin uns minuts de qualitat contra un gran rival. Us motiva més jugar en un camp com aquest de Solera de segona B? La motivació cada setmana és la mateixa, no? Però sí que és veritat que si jugues contra equips que han baixat de segona B, que en teoria estaran jugant a dalt, sempre tens un plus de motivació, no? Però la meva missió, la missió del cos tècnic nostre és que cada partit és únic, cada partit són 3 punts i cada partit ajuda a créixer l'equip amb objectius col·lectius i amb objectius individuals, no? Però sí que és veritat que un camp com aquest doncs, sempre t'ajuda una miqueta més. Quines armes té el Reus B per plantar-li cara a aquest Hospitalet? Nosaltres entrenem cada setmana per millorar, no? Llavors plantejarem un partit com tots, no? Mirant a veure què és el que fem bé nosaltres, intentar optimitzar-ho, i què és el que fem malament per amagar-ho, i el mateix, les fortaleses del rival intentar restar-les i allò que creiem nosaltres, que és una habilitat, poder atacar-ho, no? Cada setmana plantegem amb l'escout, amb el cos tècnic, mirem què és el millor i de vegades ens atem de vegades no, però de moment els 8 partits els hem competit. Sí que és veritat que Terrassa ens va guanyar 3-1 i va ser molt superior, però nosaltres doncs, tots hem sigut victòries per la mínima o partits molt treballats que al final fan el segon gol al final del partit, no? M'imagino que serà un partit disputat, ells tindran iniciativa, ells serien favorits o són favorits per aquest partit, però nosaltres tenim les nostres armes per poder contrarrestar-ho. I ja per últim, com arriba a la plantilla? No sé si hi ha algun jugador que sigui dubte o alguna baixa per al partit de demà. Nosaltres tenim 6 baixes per lesió. Això t'ho dic tot. Hi ha molts jugadors que entrenen amb el primer equip, doblen partits i l'exigència d'un segona divisió doncs, fa que
que pateixin lesions, no? S'ha lesionat Ernest amb el primer equip, Gonzalo la setmana passada contra el Prat de la lesió, està Padilla lesionat, està Marcel lesionat, Arjona lesionat, Joshua lesionat, Xolo ara comença a entrar una miqueta, tenim molt justets, per completar convocatòria hem trucat a un juvenil, un planter, a Arnau Gil, i estem una mica justos d'efectius, però els que estan jugant ara doncs estan demostrant que tenen aquest nivell i estan apretant molt perquè veuen que els altres ja comencen a recuperar-se i aquesta competitivitat sana fa que cada entrenament o cada partit doncs, l'afrontem amb màximes garanties i ho donem tot. Doncs un Reus B que, com diu el seu míster, arriba una mica a enquadrar amb aquestes lesions, però a competir com fa tots els partits. Doncs molt bé, gràcies per atendre'ns i res, no et puc desitjar sort per diumenge, però sí per la resta de temporada, sigui que Lluís, ens veiem diumenge i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres, bona feina. Gràcies.